L'Ajuntament de Gombrèn ha dit prou i l'accés al bosc del seu terme municipal es restringirà a partir d'ara, tal i com han fet altres ajuntaments de la comarca, com Campelles. De moment, el consistori tancarà determinats camins que permeten accedir fins al 50% de la superfície boscosa del municipi. La iniciativa s'ha aprovat en el ple d'aquest mes de novembre i vol frenar la massificació que es registra en períodes com la temporada de bolets. Per accedir al medi natural de Gombrèn s'haurà de disposar d'un carnet, que serà de pagament per als no empadronats a la vila. Aquest distintiu s'haurà de renovar cada any. A la gent que és del poble, els habitants que estan empadronats al poble, simplement se'ls farà un carnet amb el número de la matrícula del vehicle i podran entrar-hi, com sempre han fet. I els que siguin de fora del poble, quan estiguin empadronats al poble, el que tindran que fer és treure aquest mateix carnet amb un preu que l'Ajuntament ha determinat per 5 euros i tindran accés al medi. Llavors, cada any tindran que renovar el carnet. La mesura ja es va començar a valorar fa 2 anys, quan es va viure una gran massificació que va comportar incidències més greus. El cos dels Mossos d'Esquadra serà l'encarregat de controlar que ningú se salti les restriccions. En cas d'infracció hi haurà la denúncia corresponent. Primavera, hi pot haver avalanxa, però no, molt poc, és la tardor. És la tardor, principalment parlem de 15 d'agost fins a 15 d'octubre. És un mes i mig, dos, però ara fa 2 anys va ser, van robar en cases, van entrar a cases, a camasies. Vull dir, això s'hi ha de ficar un control, doncs es va fer aquesta normativa i llavors els Mossos ja se'n cuidaran d'aplicar-la amb el que puguin. Més endavant ja es concretarà quins són els camins afectats. L'Ajuntament apunta que es tracta d'una prova i, per tant, serà objecte de les modificacions que facin falta.